Hem començat a parlar dels gustos i hem menjat iogurt amb... colorants. I llavors també hem fet un pot de... un pot més gran de iogurt i li hem posat un colorant i una mica de sal i està molt asco. Ja ho has posat tot. Vam olorar. Teníem d'inventar quin era de maduixa i quin era el de llimona. A mi m'ha agradat molt la vista perquè vam agafar un DVD que no volguéssim, vam agafar una safata, li vam posar aigua, em vam tocar les llums, vam agafar un paper, vam agafar la llanterna, vam enfocar en el DVD i els papers veia l'arc de Sant Martí. Un paper blau i vermell, llavors anem a agafar el blau i el vermell, anem a fer ratlles i amb les ulleres els 3D es veien movent-se. A mi el que m'agrada més és la vista, perquè amb les ulleres de 3D posàvem blau i vermell i les fèiem, per això m'agrada molt. A mi m'ha agradat més quan vam fer l'experiment dels gustos, perquè teníem un iogurt de llimona i de fresa i doncs vam posar uns líquids i després vam fer coloraines amb aquells pots i després teníem que ficar el dit i posar-nos a la boca. A mi el que més em va agradar eren els gustos, perquè teníem de provar coses i després intentar notar a on sentíem el gust i dibuixar-ho. A mi el que em va agradar més va ser el gust, perquè vam agafar un iogurt de maduixa i llimona i llavors li vam posar colorant i llavors teníem d'endevinar quin era el gust. M'ha agradat la Sant Martí, primer poses un pot d'aigua però que no ocupi tot el pot, després poses un disc i et surt la Sant Martí. A mi el que m'ha agradat més és el gust. Teníem un iogurt de llimona i de fresa. No, i amb el colorant li vam posar colors i a l'altre grup li vam treure el paper de llimona i fresa i havien d'adivinar quin és la de llimona i del de fresa. A mi m'ha agradat quan fèiem les ulleres de 3D que hi posàvem un blau i un vermell i així veuríem en 3D. Els dibuixos que vam fer amb color blau i vermell. Que té puntets aquí, en aquell any. I la part del davant se li nota molt el gust, perquè és com un... Se li nota la marca. Sí, aquí, se li nota. Aquí al davant i aquí al mig no es nota. Aquí, no, perquè aquí... Et poses sucre aquí... I aquí no es marca. I aquí davant sí. Si fiques una cosa de menjar la llengua, no es nota el gust. Quina cosa? Quina es nota? Si no és ni una cosa. A la llengua tenim les pupil·les. Es nota... Al principi de la llengua es nota el dolç. I pels costats la mar i el salat.
la serp ens mira i quan estem freds ella ens veu blaus i quan estem calents ens veu vermell. I els ulls de serps com tenen els ulls així llargs, com aquesta foto, i els altres animals només tenen una rodona. Sí, les serps tenen els ulls punxeguts per les bandes. El de l'arc de Sant Martí, perquè tu posaves una capseta amb aigua a dintre i llavors posaves un CD a dintre i llavors es veia l'arc de Sant Martí amb el sol. Amb la vista es pot veure molt a prop. I també en les ulleres 3D, si poses un paper d'aquells blaus i aquí vermell, amb el blau dibuixes una cosa, després la ressegueixes en vermell i si mires sol amb el blau es veu sol el vermell i això. I les imatges a vegades et poden donar a tota la cara quan tens les ulleres 3D. Com la serp. Com la serpa, que si està fred vol dir, si està fred està blanc. I llavors blau. Si està... blau. I si està calent està vermell. Pues per on notem els gustos salats, els dos, a la mar i a l'àcid? Que hem provat coses. Com els gustos. Els gustos. I la vista. Que tenen ratlles, són les línies dels dits. Tocant les puntes dels dits i sucant tinta i posant-lo en un pot i enganxant la tinta en un pot. A mi ens agrada molt menjar. Cadascú tenia una ploma i llavors també tenia una parella. I una parella de les dues es anava tocant amb la pluma per tot el cos i el que notava més després, fèiem un dibuix i ho fèiem més gran. I una altra que era amb els dits, pues amb una tinta pues ficaven tota la mà o uns quants dits i ho ficaven amb un paper i llavors pues veiem les ratlles. També quan dibujamos los dits y se marcaban los dits. Ahí se marcaban y veías estas rayas. Què era el sentit? A la Cristina. La huida. El tanta. La primera, que jo no sé què dir. El gust que rebota el sol i el sol fa la llum i el... Hi havia uns CDs que rebotava la llum. Llum. Sí, que rebotava la llum i es veia. Perquè amb el sol veia amb el sol de la rebotava. Rebotava allà. I es veia l'arc de Sant Martí. I rebotava i es veia un Sant Martí. I si estem a la sombra, no rebotarà. Què ens enganyàvem amb els gustos? Ens enganyàvem i un que era de pinya es va posar blau i deien que era de fresa. Era de fresa, nen. Era de pinya. Que quan tancàvem els ulls
van menjar els iogurts i els van enganyar els colors. Els van enganyar els colors perquè la vista no és igual que l'oïd, que el sabor. No, perquè la vista ens enganyava. Ai, no, que un era la llimona i un era la fresa, i el de fresa era blau i es pensava que era de... Pitufo. De pitufo. I l'altre és que es pensava que era d'una altra cosa. Sí, perquè el de pinya es va fer blau i pensaven que era de fresa. El dolç, salat, amarg i àcid. Aquí el dolç. Aquí el salat. Aquí el àcid. I aquí l'amarg. Hi havia uns iogurts que havien posat una cosa i no sabíem... I per exemple era de maduixa, posàvem una cosa de... No sé, i llavors... No, amb un colorant que s'havia de posar dins dels iogurts. Però es pot menjar. I així no sabien quin gust era. La llum és una cosa que rebota en el nostre país, en els tots països. És una cosa que té molts colors, però els colors fan que sigui blanc. La llum és que rebota contra la terra. La llum per mi és una cosa que rebota en els ulls perquè puguem veure, i els cecs no veuen perquè la llum no els hi rebota. Rebota a tots els països i fa que tinguem llum. Jo no sabia que la llum era de molts colors. Vaig veure que era blanca perquè porta electricitat i l'electricitat fa que tinguem llum.